Dissabte al vespre, la penya blaugrana de Vallirana va acomiadar la temporada amb el tradicional sopar que reuneix jugadors, staff i pares i mares. El casino va ser l'escenari escollit per a l'ocasió i és que unes 500 persones van ocupar la pista del casino vallranenc. Truita de patates, embotits, amanides, res no va faltar per gaudir d'una nit dedicada al futbol de la nostra vila. Tot just havent sopat, s'inicia el reconeixement a tots els equips de la penya blaugrana. Un a un van anar pujant a l'escenari, on se'ls va entregar un detall i els joves futbolistes van poder ensenyar uns càntics que sovint no van més enllà dels vestidors. ¿Tocamos la pelota? ¡Sí, señor! ¿La volvemos a tocar? ¡Sí, señor! ¿Y tocando y tocando? ¡Vamos mejorando! ¿El fin de semana? ¡Vamos a ganar! ¿O no? ¡Bien! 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 Per altra banda, el coordinador esportiu de la penya blaugrana de Vallirana, Adrià León, ens va fer una valoració de la temporada. Doncs la valoració d'aquesta temporada és força positiva, ja que hem augmentat el nombre de jugadors a la penya, hem augmentat amb 2 equips més que respecte a l'any passat. Sí que és cert que el futbol femení l'hem perdut, però bueno, estem contents amb la valoració general de la temporada i sobretot destacar la categoria del Benjamí C, que avui mateix ha assolit el campionat de Lliga del Futbol Club Barcelona, proclamant-se campió jugant al ministadi, i també destacar el campionat assolit per l'Infantil A, que va pujar al penúltim partit de Lliga, ja va ser campió matemàticament, i bueno, destacar que ara al Futbol 11 tenim una categoria a segona i a primera en tots els equips, a falta del juvenil, que bueno, és un projecte de futur que tenim per aconseguir. I vivim bàsicament de la cantera dels xavals joves, les promeses cada any són més, això ens nutreix a tot el futbol base, que van pujant, i el que volem aconseguir és formar aquests xavals perquè al cap i a la fi puguin jugar al primer equip a l'amateur del Vallirana i que juguin aquí al poble.